Molt bones. Avui en aquest vídeo us explicarem el funcionament de la cicladora Baxter en diàlisi peritoneal. El primer que tenim que fer, sobretot, és posar-nos la mascareta. La primera vegada que us arribi la màquina, us vindrà amb els cables i tot que ho teniu que col·locar vosaltres. Un dels cables és el que va al router, que és aquest d'aquí. I un altre és el que va a la corrent. La connexió per darrere és molt senzilla. Com podeu veure, únicament té dos llocs de connexió i ho faciliten amb els colors. El cable del router anirà amb el color groc i el de la màquina de color negre. Això és per encendre i apagar la màquina. Ara l'encendrem. Una vegada encesa, el primer que tenim que fer nosaltres és fer un rentat de mans abans de començar a preparar tot el material. El rentat de mans el farem amb aigua i sabó i eixugarem amb paper de mans. El primer que farem és netejar la màquina abans de començar, amb una mica de paper de mans i el desinfectant que us portarà a la casa comercial, espolvoregem per sobre i per la superfície on posarem el material. Una vegada fet això, posarem a sobre la taula aquell material que necessitem. En aquest cas, el que necessitarem és el desinfectant de mans, un parell de taps per desconnectar-nos i un altre parell de taps per si durant la nit necessitem desconnectar-nos per anar al lavabo. Això ja serà més opcional en funció de la disponibilitat d'espai que tingueu a casa. Serien aquests. El següent que farem és introduir el codi. Aquest codi únicament el posareu un cop. És perquè la màquina sàpiga quin és el vostre tractament. Aquest codi us el donarem abans de començar la diàlisi. Per posar el codi, teniu que fer servir aquesta fletxa i el número començarà a parpadejar. I en aquest moment és quan teniu que introduir el número. Molt bé. En aquest cas, farem servir el programa d'entrenament. Quan volem canviar de número, tornem a donar aquest botó. I així successivament fins que acabem. Una vegada que hem introduït el número, tenim que tornar-li a donar aquí i assegurar-nos que cap número està parpadejant. Una vegada està posat el codi, li donem a continuar, que és el botó verd. Connectat amb la red. Això què vol dir? Vol dir que està connectant el codi que l'hem introduït
amb el programa que correspon. Amb el router enviarà la senyal al nostre servidor per dir-vos el tractament que teniu que fer servir. Us sortirà a confirmar configuracions. Això us sortirà aquesta primera vegada i quan nosaltres fem algun canvi al tractament, que prèviament us avisarem. Teniu que donar-li tota l'estona aquest botó. En ell us dirà si sou vosaltres, el tractament que fareu, que prèviament se us haurà explicat. Una vegada passem tota la informació del tractament, us posarà si és correcte el programa. Aleshores, li teniu que donar el botó verd, conforme confirmeu el programa. Veieu? Programa acceptat per la cicladora. El següent pas és posar el pes i la pressió. És important sempre passar-se i mirar-se la pressió cada matí quan acabeu el tractament. El mateix, per posar el pes, li tornem a donar el mateix símbol i poseu el pes. En aquest cas, doncs, posarem, per exemple, uns 80. Si són 80 amb 100, donaríem el número que correspongués. Una vegada acabat de parpadejar, en aquests moments, lo lògic és que li dongueu el botó verd, però no, perquè també tenim que posar la pressió. Aleshores, li donarem a la fletxa. I aquí fica tensió arterial. Una altra vegada tornem a donar aquest botó i podrem posar la pressió. En aquest cas, deixarem la que ja està posada per defecte, però vosaltres tindríeu que posar la vostra tensió. Una vegada posat, serà l'únic moment on donarem el botó vermell. Això es fa per seguretat, perquè moltes persones, quan doneu el botó verd, us en recordeu que teniu que donar-li a la pressió també. Donarem el botó vermell. Pulse Go per començar és donar-li el botó verd per començar. Ara fica cargar caset. Això és el material que farem servir. El material és el següent. Avui farem servir aquestes bosses de tractament, però això influirà en funció del tractament que us pauti la doctora. Ara el que farem servir és el que anomena caset, que és això. És on aniran connectades totes les línies de les bosses que tenim aquí posades. Obrim el caset. Una vegada el tenim obert, ho podem obrir en alguna superfície. No recomano que sigui aquí sobre perquè l'acabem de netejar, amb la qual cosa el més adient és posar-lo a sobre d'una taula. Com jo no sé si la bossa està neta o no, em posaré desinfectant de mans. Agafo el caset i retiro el paper de color blau per poder-lo desliar millor. Aleshores, sense que res toqui al terra, amb una mà agafem el caset, amb l'altra obrim aquesta pestanya. Això té una única posició, és molt fàcil. Com podeu veure, té una única posició que és fàcil de posar. Si ho poséssim d'una altra manera, no ens ho permetria. Ho posem sense apretar pel mig, perquè es pot trencar. I amb cuidado de que això quedi pel mig, que no quedi per sobre perquè el puguem pinçar. Tanquem. I apretem. Veieu que aquí n'hi ha com dues pestanyes. Són per aquestes obertures que tenim aquí. I així podem deixar posades les línies que no cauen. Com podeu veure, aquesta primera part ja la tenim feta. Una vegada hem posat el caset, li donarem el botó verd, i la màquina farà una autocomprovació. Què vol dir això? És veure que el caset no estigui defectuós i que no faci falta fer un intercanvi. El següent pas és les connexions. Com aniran posades aquestes connexions? Si veieu, n'hi ha dues connexions amb un tap de color blau i la resta de color transparent. Això què vol dir? Les de color blau són entrada i sortida. La que és més alta és l'entrada, és a dir, la que va al nostre catèter. I la petita és la sortida, és el buidatge de la panxa on anirà. La resta són les connexions que aniran a les bosses de buidatge. Comencem amb la primera. Aquesta és la bossa, la connexió que va a buidatge.
Això, la casa comercial ens portarà una galleda, que és aquesta. Aquesta és la galleda. N'hi ha galledes que venen amb un carrito per poder-les posar, perquè sigui més fàcil el transportament, perquè quan acaba el tractament potser la galleda pesa. Aleshores, agafaríem la connexió, trauríem el tap i ho posaríem dintre de l'obertura. Com podeu comprovar, també tenim aquesta via. Això és per recollida de mostres, amb la qual cosa ho deixarem pinçat perquè no fa falta. Com podeu veure, aquí ara la màquina fica, connecti les bosses i obre les pinces. Això és quan ja tinguem totes les bosses i tot preparat, que és el que farem a continuació. Ara el que farem és procedir a posar les bosses on correspon, per poder fer les connexions corresponents amb les seves connexions. Aleshores, agafarem aquestes bosses. Les bosses són o de 5 litres o de 2,5. Aleshores, ara nosaltres ho farem servir per aquest tractament bosses de 5 litres, que és el més adient normalment per al tema de l'espai. Obrim la bossa. El mateix, em poso una mica de desinfectant de mans. I procedim. Tenim que barrejar els líquids. Com veieu, està separat. Dos per dos llocs. Tenim que barrejar tot aquest líquid perquè ens funcioni el tractament. Si tinguéssim que posar algun tipus de medicació, heparina o antibiòtics, es faria a través d'aquí, punxant en aquesta zona. Aleshores, agafarem un extrem i apretarem. És més la pressió que la força. Ja tenim barrejat la primera part i ara faltaria aquesta, que és perquè el líquid pugui sortir. Una vegada fet això, la primera bossa la posarem a sobre de la màquina. El posarem aquí sobre perquè aquesta peça està calenta. És un calentador. Aquesta és l'encarregada de calentar els líquids de la diàlisi durant el tractament. La primera bossa la posarem aquí sobre. Ara procediré a obrir les altres. Aquesta bossa la posarem penjada aquí, en qualsevol, és indiferent. Molt bé. I l'última, que és la més petita, no cal trencar, simplement la penjarem. Molt bé. Una vegada fet això, comencem a veure quin és l'ordre de les connexions. Molt bé. La primera, la pinça, és de color vermell. Vermell ho associarem a, per exemple, a la vitro quan cuinem. Ho associarem a calor. Aleshores, el calor és el calentador. Aquesta pinça i aquesta connexió és la que va a la bossa que està al calentador. Com ho farem? Traurem el tap. Traurem aquest tap. I arrosca. Fins que veiem que no es pot més. Una vegada fet això, això és una pinça de seguretat. Apretarem i, com podeu veure, surt una pestanya de color blau. Això és per punxar el líquid i que puguem extreure quan comenci el procediment. La segona pinça
Si veieu, són dos pinces iguals que connecten en Y. Això què vol dir? Que són tractaments, a més, del que està a la bossa. En aquest cas, únicament farem servir una de les pinces. Doncs l'altra la pinçarem. Tota pinça que no fem servir, la tenim que pinçar. El mateix, és el mateix sistema. Traurem el tap i arrosca. Una vegada ho haguem enroscat, la pinça de seguretat apretarem fins que surti per aquí. Molt bé. Després tenim una última, que és la pinça de color blau. Aquesta quina és? Això és quan acaba tot el tractament. El tractament és amb la pinça de color vermell i pinça de color blanc. I una vegada finalitzat tot el tractament, hi haurà pacients que portin líquid durant el dia, fins la nit que es tinguin que tornar a connectar la màquina. En aquest cas, farem servir la pinça de color blau. El mateix, retirarem el tap el mateix, arrosca, i en aquest cas la pinça de seguretat és aquesta, que simplement la tenim que trencar. Molt bé, una vegada tenim ja totes les connexions fetes, li donarem a continuar. En aquest moment, fica sabat de línies. Això pot trigar entre 5 i quasi 10 minuts en funció de la quantitat de línies que tingui que anar purgant la màquina. Una vegada acabi tot aquest procés, posarà la màquina, revisi línia del pacient i connectis. En aquest moment, la màquina ja estarà preparada i després d'això ens podrem connectar en qualsevol moment del dia. Aquestes bosses poden estar barrejades fins a 24 hores. Això vol dir que la màquina la podem muntar en qualsevol moment del matí i fins la nit, que no ens tinguem que connectar, es pot quedar així, tal com està. Una vegada revisi línia del pacient i connectis, el que tenim que fer és treure'ns el prolongador i rentar-nos les mans amb aigua i sabó. Una vegada fet això, el que farem és agafar la connexió de la màquina i la nostra. Retirarem els taps i connectarem. Tot això sense estar a prop de la nostra roba, sempre amb distància. Una vegada que ja ho tenim fet, obrim el nostre accés. Quan ja el tinguem obert i aquesta pinça verifiquem que continua oberta, li donarem a continuar. El primer que demanarà sempre és verificar si tenim o no líquid a la panxa. En aquest cas, ho deixarem així. Drenatge inicial vol dir que primerament provarà a veure si tenim líquid a la panxa. Això no molesta. L'únic que fa la màquina és fer una comprovació per assegurar-se de que no quedi líquid. Una vegada passi aquest procés, el següent pas serà infusió. I quan posi infusió, us podeu anar a dormir fins al dia següent.